todes. El nostre projecte. On ensenyem L'Escola de la Miana En directe. En el Garbí tots estem units, amb el somriure de cada matí. Benvinguts, benvingudes! Si vols entrar al Garbí te trobaràs. Ara estem a l'entrada del col·legi. Estar així és un privilegi. Venim a estudiar, jugar i aprendre. Si vols participar, anima't a cantar! En el cole del matí, els amigues i els amics els esperen en l'entrada. Diversió assegurada! Cada dia a l'animal a la sala de mestres hem d'anar per a conèixer les novetats. A la teua classe vols anar per la dreta i sense córrer, per així pots arribar. Al corredor del balcón hi ha molta diversió, perquè els xiquets i les xiquetes tenen molta imaginació. Molen. Les nostres classes per això les prenen de moltes viatges. Si alguna dificultat vas a trobar en aquestes aules van a ajudar. A la biblioteca de l'escola n'hi ha molts llibres, que si els llegim serem menys lliures. El divertir i saber què és gaudir pot jugar Som Supernatura i us presentem el racó de la natura. El nostre hort te va volar. Te va flipar. Te va enamorar. Te va encantar. No es coibol ni futbol, eres tu que no me pases ni el baló. Si el coibol vols jugar, als companys has de respectar. a la llum del sol juguem a béisbol. Esta es la zona del picnic, un recorregut superbonic. Anem al bosc a jugar mogolló. Venen els pirols i també el cogoló. L'escenari del Garbí, de la marxa just així. El ritme de l'escenari és sempre mil·lenari. Donde la sola está el polideportiu, on ve el esport tot l'any fins a l'estiu. A la plaça Europa hi ha ànecs i pardalets. Els encanta anar en patinets. A part del caracol hi ha els pirols, que corren feliços baix el sol. Una iglesia que és molt gran, on celebrem les festes patronals.
ajuda necessitem, a l'Ajuntament se la demanem. Al mercat de la Diana n'hi ha molt de menjar. Si vols molta carn, vine a comprar. A la biblioteca de la Diana, la diversió és la que mana.